Hola, bon dia. Avui ens hem llevat intenses i amb ganes de parlar de relacions i de vincles, perquè clar, jo ara estava pensant en les relacions que es creen en un altre context, com quan sortim de la nostra zona de confort, com pot ser en Erasmus, de cop la gent amb qui fa dos dies que fregues els plats es converteix per obligació en la teva família, no? Funcionen les relacions a distància, què tal és fer una vida fora? Bé, marxem cap a Groningen, als Països Baixos, mentrestant us deixem una info que us pot interessar. Energia! Atenció a l'informe que va publicar la Comissió Europea, que em té totalment fascinada. El 27% d'Erasmus van conèixer la seva actual relació llarga durant els seus mesos fora de casa. Per tant, un de cada quatre estudiants torna a casa enamorat. La comissió fins i tot va estimar que actualment hi ha 1 milió de nadons nascuts entre parelles d'Erasmus des de l'any 1987, o sigui que, a més, aguanten. Això vol dir una miqueta de xoc cultural, una miqueta de gastar-se molts diners en welling i de trucades i ploradetes a les 12 de la nit. D'altra banda, segons aquest informe, d'entre les preocupacions més freqüents dels joves abans de marxar a viure aquesta experiència és precisament la separació de la parella. Sembla ser que és un dels motius decisoris perquè els Erasmus decideixin marxar o quedar-se amb el seu amor. I per últim, parlant d'amor, un aplaudiment pels Països Baixos perquè van ser el primer país del món en legalitzar el matrimoni entre persones del mateix sexe i ho van fer l'any 2001. Us comento allò de l'any 2001 perquè hi ha països com Finlàndia o Irlanda que l'han aprovat fa res, concretament l'any 2015, Alemanya l'any 2017, França l'any 2013, és a dir, realment fa poquíssim. L'amor és un secret que dintre nosaltres i ningú més. L'amor és un secret que dintre nosaltres i ningú més. Ja, t'has tingut amagada sota la teva falda calentem arrenada. La suspensió del carro que sempre entalatava i la gent s'imaginava però ningú s'enterava, baby. Ei, perquè l'un o altre secret tinc en cas som amics per tothom. A tu janus, o sigui, fer caix i s'aturi aquest món. Hi ha una cosa que em té fascinada dels holandesos, és que es veu que són uns rancis, que són uns rates, inclús més que els catalans. De fet, aquí tenen una aplicació que no és Bizum, es diu Tikis, que és un nom com molt mono, però en realitat és un caramel enverinat perquè serveix per tornar-te cèntims. Vull dir que és habitual que de cop un holandès et demani o et reclami els 10 cèntims que et va deixar l'altre dia, no sé, per un cafè, per exemple. Vaya rancis. L'amor és un secret que té dintre nosaltres i ningú més. L'amor és un secret que té dintre nosaltres i ningú més. Com a Rau i Rossi, com a Rau i Rossi, jo vull que m'imagini en tota la pose. Com a Rau i Rossi, com a Rau i Rossi, amaga del teu llit fins a les 6 del matí. Sí, sí. No és clar. Thank you. A veure, sincerament no sé per què no em vaig treure el first amb aquest anglès. Està boníssim. Oh. Thank you very much. Okay. Està boníssim. Sóc una glotona, eh? Estem a Groningen, que és una ciutat dels Països Baixos. De fet, està situada al nord. I ara mateix estic assegudet en un banquet que és perfecte per demanar-li de sortir algú o per fer-te petonets amb la persona que estimes. Groningen és la ciutat que té la població més jove a tot Holanda. De fet, vas caminant per aquí i està ple d'estudiants, també et trobes amb bicicletes per tot arreu. Heu de pensar que a Holanda està demostrat que hi ha més bicis que persones. En total, 22 milions de bicis. També és la població, Holanda, on hi ha la gent més alta. La mitjana entre els homes està a 1,80 metres i la de les dones a 1,73, però aquí és on hi ha la gent més alta. És gent guapíssima i fa molt bona olor. De fet, també és com un entorn molt bucòlic, molt camperol, està ple de molins de vent i de tulipes, que ens encanten les tulipes. I de fet, la llegenda explica, que ho hem estat buscant abans a Google, que les tulipes sorgeixen de les llàgrimes i la sang d'una noia que estava bojament enamorada del seu amant. O sigui que avui toca parlar d'amor. I avui coneixerem a dos catalans molt motivats, molt entusiastes, amb moltes ganes de parlar amb mi i d'explicar-nos, sobretot, si això de que les residències d'Erasmus són una mica élites és veritat o és una mica mite. Parlarem de com s'han relacionat, de com s'han vinculat amb les seves famílies, amb els seus amics i, sobretot, el que més m'interessa, amb les seves parelles. Acompanyeu-me. Aquí tothom,
Tothom amb la seva bicicleta, tan panxa. Ai, ara fa fred. Bon dia, sóc l'Arnau, tinc 20 anys i estudio Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra. I sóc l'Antona, tinc 20 anys i estudio Comunicació i Indústries Culturals a la Universitat de Barcelona. Estem a punt d'arribar a l'habitació de l'Arnau. Un passadís una mica llarg. És una mica hostil aquesta residència, tampoc la vull criticar molt perquè els pares veuran això i l'estan pagant. Sempre em poso nerviosa, abans de que obrin la porta. Ja me'ls he imaginat tant. Hola, que ets l'Arnau. Sí. Hola, encantada, jo sóc l'Alba. Benvinguda. Ai, Arnau, ets tal com t'imaginava. Pujo ja al Pallars de nou, que és per Sant Joan. Has tornat expressament per coincidir amb Sant Joan? He tornat expressament perquè... Ets un català 10, és increïble. O sigui, és que ets un català 10. Després volem que el Juanjo enregistri tots els detallets que hi ha en aquesta habitació. Hola, Arnau, què tal? Hola, què tal? Arnau, tenia moltes ganes de conèixer-vos perquè el vostre càsting es basava en menjar calçots, cantar cançons de Manel i, a més, estava contextualitzat el dia de Sant Jordi. Ara mateix estem... celebrant Sant Jordi amb un grupet de catalans. Fa un mes vam celebrar també aquí una calçotada, una Dutch calçotada. Bàsicament estem intentant adoctrinar el màxim d'estudiants internacionals possibles. I bé, hem fet un grup de catalans d'aquí que també s'han afegit alguns espanyols més, però estem intentant introduir-los la cultura als altres també perquè ens agradi. I us podem ensenyar com estaran. Vinga, home, que això és per la televisió nacional. Bàsicament el 15% d'aquesta residència som 300, doncs 30-40 d'ells són catalans. Com que ja a l'arribar ens vam conèixer i ja vam fer grupet amb tot de catalans perquè és més fàcil relacionar-t'hi, doncs al final hem mantingut aquest grup i això ha fet que ens tanquem una mica a fer-nos amb altra gent. Has seguit mantenint el contacte amb els teus amics recurrentment? Jo en general no estic massa en contacte amb ningú per WhatsApp, és una cosa que no m'agrada, i aquí ara mateix, doncs, més enllà d'alguna trucada puntual amb algunes persones, tampoc mantinc cap contacte constant amb ningú. Jo ja crec que tothom assumeix que quan te'n vas d'Erasmus ho fas una mica per desconnectar. Tu quin tipus d'amic eres? O sigui, quin rol tenies en el teu grup d'amics? Jo sóc el que intenta motivar a fer coses. Vale. Una mica. L'entusiasta. Sí. De fet, diria que hi ha hagut un dia comptat que no hagi sortit de festa, i de fet ahir ho comentàvem i em deien, hòstia, no recordo mai haver sortit de festa aquí durant l'Erasmus, i hem sortit un o dos cops per setmana, cada setmana, sense l'Arnau. Molts cops la gent diu que els amics d'Erasmus són una segona família. Això la gent ho penja una setmana després d'arribar, dius, exagerat, no el coneixes, home. No l'estimes tant. No l'estimes tant, Però sí que és cert que, sobretot quan estàs a la mateixa residència, com és el nostre cas, és que ho fas pràcticament tot junt. El fet també d'estar d'Erasmus i de segurament estar més predisposat a conèixer gent, a relacionar-te, no? a generar vincles, fa que potser et portis amb persones que en realitat a casa teva no t'hi portaries o que potser objectivament ni et cauen bé. Veus també grups de gent que dius, hòstia, això t'ho trobes en un altre context i és que no enganxeu ni amb cola. Jo al final, aquí, amb aquesta residència com a mínim, hi ha diferents cuines i és molt típic que tu et facis amb la gent de la teva cuina. Ah, llavors, vale, o sigui, ja us segregueu per cuines, diguem-ne. Ja està la feina feta. Clar, aquesta és la idea original i el nostre grup, ara mateix, no sigui de la gent d'una mateixa cuina. I jo crec que és bàsicament perquè, vull dir, ens vam fer de manera més orgànica. I amb la gent de la meva cuina, fantàstic. És que em cau, he de ser sincer, em cau tothom molt bé. Quina sort. Però sí que és cert que no és gent amb la que em faria normalment i per tant no m'hi faig. Com descriuries la relació que has tingut amb els amics que has conegut aquí? Com a bonica. Jo sí, crec que és una relació molt bonica i m'ho passo molt bé amb ells. És a dir, hi ha gent que parla de bateria social, de dir, hòstia, ara em fa mandra relacionar-me. I sí que és cert que el que he dit abans, que sempre som els mateixos, o la majoria del temps som els mateixos, i podries pensar que, hòstia, t'acabes cansant. Però no és així, vull dir, sempre hi ha alguna cosa nou del que parlar, i mira que compartim el 90% de les nostres vides, però sempre hi ha alguna cosa nou del que parlar, i sempre tothom està disposat a escoltar i a intercanviar opinions. Jo,
això, una relació bonica i en la que m'hi sento molt còmode. Bé, doncs un dia així normal a la nostra vida ara és sobretot anar a la uni i després conviure entre tots els internacionals, perquè tenim un ambient molt internacional en les residències. Som una residència de 350 persones, així que sempre hi ha molt ambient i moltes coses a fer, molta festa i, bueno... Bé, i de tant en quant, algun cap de setmana fem algun petit viatge o alguna escapada i no massa més, el dia a dia és això, anar a la universitat i sortir de festa. Però ens veiem molt bé. I també, bueno, això, intentar organitzar trobades amb més gent i unir grups d'amics i aquest tipus de coses. Sí, sempre descobrir coses noves i gent nova. A mi m'agrada tenir les coses controlades, sempre, bastant, això és així i ho tenim controlat i per tant per sota no puc ser-ho massa. Intento relaxar-me. El tema d'escollir el destí, vaig fer una llista de priorització en funció d'una pàgina web que feia rànquings de preus. Ah, ets totalment controlador. Un dels rànquings era el preu de la cervesa, o sigui, són les més dos ànimes, diguéssim, no? O sigui, al final, si hagués estat el preu de la cervesa, no hauria escollit Groningen, definitivament. Per tant, vaig fer una combinació d'aquests factors i vaig pensar, mira, els Països Baixos no són el país que més cara té la cervesa, per tant, no queda descartat. Però, bueno, la segona opció era, primera opció, Groningen, segona de la llista era Praga, eh? Un euro el litre de cervesa, espectacular. Durant aquests mesos d'Erasmus no hem estat molt en contacte amb la societat holandesa, bàsicament perquè estem en una ciutat molt universitària i ens acabem movent per ambients diferents, però sí que he notat que aquesta percepció que molts cops tenim de que és una societat molt oberta i tolerant és cert, però simplement això, són tolerants, no activistes. Per exemple, hem estat aquí el 8 de març i l'1 de maig i no hem vist cap tipus de manifestació ni cap tipus de vaga. I ha estat una cosa que m'ha sobtat. Encara que, a priori, molts cops penses que són societats molt obertes i tolerants, per exemple, amb el tema... I molt modernes, sí. És aquesta la sensació, no? Però en realitat molts cops, o sigui, m'han comentat gent, ja dic, no he parlat directament amb molts holandesos, però m'han comentat, per exemple, el fet de dir sí, ells donen molt suport al tema LGBT, per exemple, però el seu suport es limita a callar, és a dir, a no cridar-te quan vas pel carrer amb la teva parella, que és del mateix gènere que tu. És a dir, no, tampoc fan aquí gran celebració. Tampoc és que facin un gran activisme, simplement sí. No t'insulten, que vindria a ser, no sé... De mínims, diguéssim. De mínims. Sí. Que tu diries que l'Erasmus es llega més... Jo diria que no té per què. De fet, la primera meitat de l'any, que nosaltres no hi érem, sí que això era tal qual el que descrius, que tenien inclús un mapa. Un sex map. Sí. Jo ja sé que és aquest concepte, eh? Jo ja sé que és aquest concepte. Amb els números de les habitacions. Mare meva. Un plafó d'aquells de la policia, amb filets. Doncs aquest, amb aquest. I vinga, doncs aquest està lliure, eh? I perdona que em posi on no em demanen, però tu abans de venir aquí tenies parella? No tenia parella, però estava amb un noi i, clar, no, el fet de saber que anava a anar a Erasmus va impedir, diguéssim, el fet de dir som parella, comencem una relació oficialment. Vale, o sigui que tu creus que tenir parella és un obstacle a l'hora de marxar d'Erasmus? Hi ha molta gent que ho ha deixat a les dues setmanes d'arribar. D'altra gent ja tenia una relació oberta, d'altres com jo ja vam dir... ni ho intentem, per dir d'alguna manera, i després n'hi ha altres que estan amb la parella perfectament i continuen amb ells. En el teu cas ho vas decidir tu? Va ser parlat. Jo crec que era algo que els dos teníem assumit, que passaria. O sigui, al moment de treure el tema i parlar-ho, sempre costa. Igual va ser una gallada d'aigua freda o un cop de realitat, però al final és que no queda un altre que fer-te la idea. I tu creus en les relacions a distància? És a dir, creus que són factibles? Tu t'hi veuries en una? Jo no m'hi veuria en una i precisament per això no vaig començar. Però, clar, igual si portes 5 anys amb la teva parella i diu me'n vaig un any fora, doncs perfectament factible. Conec molta gent que han passat 3 anys amb relacions a distància i és tan espectacular. Per tant, això jo suposo que depèn de la persona. A la meva època passava un muntó això, o sigui, la meva experiència. En plan, es notava molt com la gent que tenia nòvio i la gent que no tenia nòvio a l'hora de comportar-se als Erasmus. O sigui, era com molt escandalós. O sigui, tu vas tenir també un Erasmus... També és veritat que jo era bastant més jove. Llavors, totes aquestes coses de relacions a distància, poliamor, no sé què, a veure, es parlaven, però tampoc estaven tan sobre la taula ni tan normalitzades. Llavors, és veritat que es notava molt més la diferència. Crec que ara també en teniu altres eines, no? Sí. Hi ha gent que s'ha conegut aquí i que ara són nòvios?
hi ha gent que s'ha conegut aquí i han tingut líos, però han tingut líos dels dos tipus, diguéssim. Però creus que aquestes parelles tenen possibilitats de seguir quan tornin? O sigui, gent que s'ha conegut aquí. Sí, creus que aquestes relacions són duraderes després? Jo crec que depèn. O sigui, si al final els dos sou catalans, per exemple, clar, us serà molt fàcil continuar la relació. O no, però si sou de països diferents, jo sentencio la mort, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, a nivell d'anècdota, sí, estudiant polítiques, un professor nostre ens va explicar que el programa Erasmus tenia com un dels objectius era crear parelles transnacionals. Això és veritat? Això és veritat. És un dels objectius del programa Erasmus? Això està posat a la llei. O sigui, crear parelles multiculturals, diguem-ne. O sigui, dintre de la Unió Europea, clar, per reforçar... Flipo, no me n'havia enterat d'això. Clar, per reforçar el procés d'integració europea. Mm-hmm. Per tant, o sigui, és un dels objectius. Si funciona, jo crec que no massa. M'estic morint de calor. No he vingut preparada per aquest viatge, fa moltíssima calor. You are in a relationship now? When I came here, yes, but it was a distance relationship. Vas venir aquí en parella? No, sí. Segueixes amb aquesta persona? Sí. Teniu relació a distància, relació oberta? Sí. Relació a distància, relació oberta? Sí. Vas venir soltera conscientment? Sí. Perquè no volies tenir parella durant l'Erasmus? Jo potser ho cercava, però no volia parella. Heu establert alguna mena de pacte que ens puguis explicar així breument? És una relació que és tan fluida, va tan bé que recordar sempre tindre present a l'altra persona, no perdre la relació, però molt que visques moltes coses així que siguen molt intenses, no perdre el contacte i és que i sol no cal. O sigui que per tu sí que és possible mantenir una relació tot i anar tondera. Sí, totalment. Only from my perspective, but it feels like if the person is not here, then the feeling kind of fades away. Realment. Hola, guajo. Sembla una meravella, això. Bueno, si em mato, espero que estigui assegurada, no? Hi, how are you? What's your name? My name is Bing. And you are in a relationship? Yes, I'm in a relationship. We've been together for 4.5 years now. We met from where I'm from Bladikum. And she went to Groningen 1 year before me, so we had a long distance relationship. But then after a year I came to Groningen and now we're happy here. And you believe in distant relationship? You think that it's a good way or you prefer to stay in the same city? I think that's for everybody that's going to be different. If you're good in communicating, you're going to have a good relationship in a distance. I think it's tough if you're not that good in communicating if you're going to be in a distance relationship. And on the other hand, you think that if your girlfriend is here, you are living the same experience as if I did not have a girlfriend. Yes, I think I would have a different opinion, a different life here, because then I'll think I will be going out more, be more free and be more with my friends, but I think she doesn't have a bad influence in that spot. Hola, em dic Aitana i el meu Erasmus el definiria com una experiència superxula. Anem a conèixer la nostra segona protagonista, que és l'Aitana, i tinc bastantes ganes de preguntar-li què tal és això de conviure en una residència i potser trobar-te la persona amb la que et deslia ahir la nit fregant els plats l'endemà. Hola, Aitana! Hola! Hola, encantada, sóc l'Alba. Com estàs? Moltes gràcies per deixar-nos venir. A tu, benvinguda. És que jo sempre em fa saber. Bueno, ja està, no sé què. Em diuen, no, però espera't un segon per tallar. Hola, Aitana. Hola. Moltes gràcies per deixar-me tombar el teu llit, literalment. Encantada. Pensa que penso aprofitar-me d'aquesta complicitat per fer-te preguntes íntimes. Tant com vulguis. Abans de res, anem a preparar una mica el terreny, a trencar el gel, sí, que tampoc voldríem ser tan directes. Com estàs tu aquí? Molt bé. Com està aquesta estància? Jo estic encantada, m'estic passant genial. Està sent una experiència molt bona, la veritat. Quin tipus de persona d'Erasmus ets? Crec que he sigut molt de socialitzar, també de fer molts plans a tothom, en plan, conec algú, vinga, va, fem alguna cosa.
y anar canviant de grups molt també. I has conegut gent de fora? Moltíssima. De, sobretot holandesos o d'altres no. països? Holandesos, la veritat és que és molt difícil conèixer-los. Per què? Fan mandra. Fan mandra, moltíssim. Fan moltíssima mandra. Holanda és molt bonica, si no estigués plena de holandesos seria millor. Tu les xarxes socials aquí les has utilitzat o has aprofitat aquest Erasmus per desconnectar i no estar tan enganxada? Jo les he utilitzat bastant perquè m'agrada molt en plan fer vídeos, penjar històries perquè tothom les vegi així com mira, estic a un joc molt guai, mira'l com és. Home, vas als camps de tulipes i veus això, dius, això ho això s'ho ha d'ensenyar, hem de fer una mica d'envejeta, no, sí, sí. Com ets com a amiga? Quin tipus de persona ets? Escolto moltíssim a la gent, llavors com que sóc l'amiga molt així, no vull dir psicòleg, però... Sí, sí, digue-ho, és un tipus d'amiga la psicòloga. Sí, pues així. Com descriuries el tipus de relacions que generen els Erasmus? Són diferents a les altres? Són intenses. Són més intenses. Molt intenses. I a vegades com que potser una setmana estàs molt bé amb una persona i després com t'has esgotat d'aquesta persona. Com, necessito canviar. I aquí també una mica tinc el meu grup d'amics, el meu grup de guiris, el meu grup d'altres persones. Sí, és que els hi diem guiris. Els encanta. Ja a ells els encanta, els encanta. Vale. Ells mateixos es diuen guiris. Com està el teu cor? Ara bé. Ara bé. Tranquil. Vale. Però sí, va... ha tingut moments. Comencem des del principi. Tu vens d'Erasmus, en quina situació et trobes, sentimental? Jo vaig venir d'Erasmus amb nòvio, amb una relació de 3 anys, i el... no va ser ni un mes, ho vam deixar. És una conversa que havíeu decidit no tenir abans de marxar, o l'havíeu tingut i havíeu decidit que seguíeu mantenint una relació a distància? L'havíem tingut, i havia sigut com, vale, ho intentem, veiem què passa... I ja ho parlarem un altre cop quan torni a passar alguna cosa que canvia això. I tu creies que una relació a distància era possible o dintre teu sabies que... Jo és que, clar, vaig tenir moltes persones que m'ho deien, en plan, el nòvio d'Erasmus no funciona, s'ha de deixar el nòvio abans de marxar, tal. I vaig dir que no funcionarà. No. 3 setmanes, m'has dit? Sí. Vale. Quin creus que va ser el detonant o què et va fer canviar d'opinió? Jo estic aquí passant molt genial, puc fer molts plans, estic cada dia fent coses, i després, pues, va, tinc una estona, parlo amb ell... Fem trucada. Ai, sí, doncs pues mira, aquesta nit sortia de festa i aquest matí he fet no sé què, tal, i tu com estàs? Ah, doncs pues, jo estic aquí com sempre, igual. Tal. Llavors eren ritmes de vida una mica diferents. Era com, no vull estar per això ara, vull estar més per la meva vida d'Erasmus, de passar-m'ho bé. No com un pes, però sí com que no em deixava com estar còmode fent les coses sense pensar que si estigués amb ell potser ella estaria millor. Aleshores, decidiu trencar aquesta relació, però trencar-la del tot, sí. I aquesta conversa és a distància. Sí, i com es té una ruptura per WhatsApp? Molt dura, perquè no es tanca bé. Llavors és com molts dies de vinga, va, anem a parlar d'això, anem a intentar arreglar-ho, no funciona, et truco, però et truco i pues, no surten les paraules, qualsevol cosa, llavors és com una setmana endarrerint-ho tota l'estona. I una mica qui va prendre la decisió va ser tu o ell també? Bastant, jo diria. Llavors va aprofitar aquesta tornada sí. A casa teva com per tenir la conversa. Exacte. Et va ser com, vale, ara ho hem deixat bé, en plan, podem mantenir converses d'amics ara, ho hem tancat tot i ara pues, ja estic torno a l'estiu i podem tenir una altra conversa, pues, ja veurem com avança, però de moment és com, ara està bé tot. No l'has tancat del tot llavors aquesta sí. relació? No tinc l'esperança, però... Sí, jo estàs com, de vacances jo estic sentimentals ara mateix. Jo ara estic a la meva. Després, quan torni, ja tornaré a aquesta situació. Home, però... I ell aguanta, diguem-ne, no? Ell està allà vivint la seva vida universitària i jo aquí la meva. La gent tira més cap a relacions a distància, cap a relacions obertes... És que depèn, perquè clar, la persona que està aquí vol una relació oberta, perquè no vol tancar del tot clar, allò. Perquè després s'ha de tornar. Però l'altra persona que està allà, pues, diu, no, per això no vull. Normal aquest llavors, punt, en realitat. Encara que vulguis una relació oberta, s'acaba trencant, jo crec. No em sento així com l'ha cagat i ara he pres una decisió horrible. No t'arrepenteixes. No, però sí que és una decisió egoista, i això ho tinc clar. I em sap greu haver-ho fet, però sí que en veritat ho estaria passant com agobiada, això. Llavors, aquí podem dir que has tingut històries, també. Vale. Aquestes històries també agafen més intensitat pel fet de ser d'Erasmus? No sé si intensitat, però molta incomoditat. Incomoditat què vols dir? Sobretot quan és de la teva residència. Perquè te l'has de trobar després cada matí. Exacte, i més són els teus veïns. Llavors, és curiós això. Perquè passa algo, està bé, però quan es lia cap a malament ja trobar-te'ls a la cuina és com... Quins són els drames habituals entre persones d'Erasmus?
que et liguis amb algú i el dia següent li estigui tirant la canya a una altra persona davant teu. Que això no es fa. O que et faci ghosting, coses així. I com es fa ghosting en una mateixa residència? Pues ignorant-te bastant a la cuina i pel passadís, en plan, ni saludant ni res. És curiós, la veritat, perquè penses que, jo què sé, te'l trobes, hi, how are you? I et fan aixem el cap, i segueixen, i ja està. I tu com ho gestionaves, això, com reaccionaves? Era com, bueno, vale, pues m'està ignorant, pues adéu, molt bones. Els guiris no tenen molta responsabilitat activa. Ho hem notat ja, en plan. O sigui, no sé si és que tenen com una experiència diferent de sortir amb gent i tot això, o si és per alguna cosa personal, però es nota molt la diferència entre les relacions que he tingut a casa i la gent que m'he trobat aquí, com ha sigut tot. I has tingut més relacions amb guiris en aquesta residència? He tingut dos. Bueno, no relacions, es diuen situationships. Vale, situationships, situationships. Com definiries una situationship? Pues coses que passen en un moment i ja està, en plan, vale. Sense dir res més. I hi ha hagut sola passió entre ells? No, gràcies a Déu no, perquè hi ha hagut una pausa perquè tot es calmi entremig. Clar, perquè al final, o sigui, com viure 24 hores en una residència té coses bones, però també té coses dolentes, no? En el sentit de que al final tot passa entre vosaltres. Sí, sí. O sigui, també passa que amb els amics tothom et dona molt suport de que passa alguna cosa durant amb un tio i tothom odia aquest tio. Que tothom l'odia per jo poder superar-lo. Sí, es fan equips aquí, sí, eh? Sí, t'ajuden moltíssim. Encara que no el coneguin, dic, vale, em cau malament, perquè tu cau malament. Això de tenir una relació de 3 anys també era com, estar des del 16, no he estat com sola des de fa molt temps, ara és com, vale, puc fer el que vulgui, però també puc estar amb mi, ja està bé. M'ha servit per aprendre això. Jo si no hagués marxat d'Erasmus seguiria mai, això ho sé. Jo quan estic aquí m'oblido tot de casa, i quan estic a casa m'oblido tot el d'aquí. Llavors, potser quan torni, com que se m'oblida tot el d'Erasmus, i dic, vale, jo tinc això a casa, puc tenir-ho, m'agrada aquesta persona, jo ho sé, doncs pues, va. I ara tornar a casa teva? Se'm fa molt avorrit això de no poder sortir al passadís i veure com hi ha drama al final. O que poder anar a picar una porta en plan, va, explica'm què ha passat, o què ha passat amb aquest. Com diries va? Que aquesta ha sigut la part més divertida del teu Erasmus? Jo crec que sí. Sí, el cotilleo ha sigut com molt entretingut, m'ha donat bastant la vida. Digue'm el que sents, o si sents algú per mi, que ni tu t'entens, no sé per què em fas patir. Digue'm si valdrà la pena esperar-te, si t'hauré d'enyorar molt temps. M'han dit que ja tens algú altre, que tot és més fàcil, no sou tan diferent. Bueno, ja estem a casa. La veritat és que aquest programa m'ha desbloquejat molts records i m'ha fet pensar en quan jo vaig marxar d'Erasmus, perquè vaig ser d'aquestes de marxar amb nòvio, deixar-ho al cap de 3 setmanes, fer-me un nòvio d'Erasmus, tornar a casa i tenir el morro de tornar amb el meu ex. Clar que sí, guapa. Sobre les amistats encara en conservo alguna. El que sí que conservem és el típic grup de WhatsApp on actualment només s'anuncien casaments i futurs nadons. Suposo que és això. Durin poc o durin molt, els vincles que s'han creat durant l'Erasmus ens han donat per 8.273 anècdotes i només per això ja val la pena.